L'Institut Joan Brossa és un centre de titularitat pública del Consorci d'Educació de Barcelona. Nosaltres creiem firmament en els cicles formatius com a clau d'accés al món laboral. Podràs començar a preparar la teva trajectòria professional. Què t'oferim? Els cicles d'activitats comercials, transport i logística, gestió de vendes i espais comercials, comerç internacional i també el cicle d'òptica d'ullera. Som l'únic centre a tota Catalunya que imparteix aquest cicle. La participació en projectes d'aprenentatge i servei, la realització de projectes d'emprenedoria i les pràctiques en empreses capdavanteres del sector t'asseguren una inserció laboral i et permeten continuar els teus estudis superiors. El projecte d'ulleres solidàries que portem a terme aquí en el Joan Brossa amb els alumnes del cicle d'òptica el que busca és conjugar dues necessitats. Per una banda, la necessitat d'aprenentatge de l'alumnat i per l'altra, la necessitat de rebre un servei per part d'unes persones que d'una altra forma, per les seves condicions socioeconòmiques, no podrien permetre's l'obtenció d'unes ulleres. El fet de poder col·laborar amb el projecte solidari d'ulleres pel Quart Món ens dona la possibilitat de poder practicar en casos reals. La millor manera d'assumir uns coneixements és portar-los a la pràctica. I també per nosaltres és una satisfacció personal el fet de poder participar en aquesta activitat solidària. Treballar en equip, adaptar-se als canvis, comunicar-se efectivament són algunes de les competències que treballem en els projectes d'emprenedoria i animem els alumnes a presentar els seus projectes a premis reconeguts. El centre compta amb una aula de simulació de vendes on els alumnes d'activitats comercials i de gestió de vendes i espais comercials pot realitzar pràctiques tant de marxandatge com d'atenció al client. L'FP Dual et permet combinar la teva formació a l'institut amb un contracte d'aprenentatge remunerat en una empresa. És així com t'apropem al món laboral. Les estades de mobilitat d'estudis o de pràctiques en una empresa europea, així com l'aprenentatge d'algunes unitats formatives en llengua anglesa o en llengua francesa, milloren les teves competències lingüístiques. I'm doing the second course of International Trade and many of the subjects are taught in English, which opens doors to do my internship abroad. Gràcies a una beca Erasmus vaig poder estudiar al Liceu C en els mateixos mòduls de comerç internacional que feien el Joan Brossa. La veritat és que des del primer moment m'he sentit com una treballadora més de Desigual. Durant 2 mesos vaig fer una immersió en llengua i cultura francesa que m'ha permès millorar els meus coneixements de francès i m'ha fet una primera experiència laboral. Una de les meves millors experiències és l'estada de 3 mesos a Toulouse i en la immersió de la cultura i llengua francesa. La realització d'estades en pràctiques en empresa és un dels pilars dels nostres cicles formatius. Gràcies a l'estreta relació amb importants empreses del sector, l'alumnat gaudeix d'una experiència laboral enriquidora i compta amb el servei de la Borsa de Treball de l'Institut. Et voldríem explicar moltes més coses. El teu futur professional comença ara. Vine a conèixer-nos. Vine al Joan Brossa.